Hola a tothom, jo sóc Nirene. I jo sóc en Sergio. I bé, fem feina per Robòtics Balears i ara mateix estem a l'escola de Miquel Duran i Saurina, d'aquí d'Inca, i estem preparant un equip, que és l'únic equip d'Inca que se presenta, per la FES Lego League. Bé, la FES Lego League és una competició que se fa amb un taulell que tenim aquí, en diferents missions, en el que el robot ha de poder passar les diferents missions. Aquest any el tema principal són les ciutats sostenibles i aquí ens poden trobar diferents problemes que tenen actualment les ciutats, com per exemple aquí el tràfic o el poc accessible que són les ciutats per als minusvàlids. Sí, bé, jo sóc en Sergio. En el final el que se tracta amb això és que els nens s'iniciïn en la robòtica i el que estava comentant Irene, són missions a priori senzilles però en les que han de programar un robot perquè superi una sèrie de sessions, bé, una sèrie de problemes que hi ha a la ciutat, com per exemple la gent amb poca mobilitat, un robot que està intentant posar un dron allà damunt, i bé, hi ha d'haver 8 o 9 missions que aniran de complir. Bé, per exemple, Carlos, com us podeu explicar del robot que heu fet? Pues vàrem començar a muntar-lo a la pàgina web on apareixen les instruccions. Després, per seguir fent les missions, havíem de pensar diferents accessoris per exemple, pujar el tràfic, moure lo de la mobilitat reduïda, per pujar això en el arbre. Havíem de pensar accessoris com per exemple aquest, que és per el dron, perquè s'enganxi aquí, pugi i el fiqui de dins. Molt bé, i per exemple, Julieta, quines trobes que són les missions més fàcils i les més difícils? Jo crec que una de les més fàcils és posar el dron, que està aquí, i el que han de fer ha d'estar que el robot agafi el dron i el posi aquí. Jo crec que aquesta és una de les més fàcils. I les més difícils? Sí, jo crec que una de les més difícils és la de la grua i la de pujar el drac. I Jordi, tu quina creus? Jo crec que la més fàcil és aquesta, perquè només és empitjar això. I una de les més difícils jo crec que és aquella, perquè tens que deixar les dues cases en complet equilibri i per programar el nom per això és molt difícil. Mario, que te veig sense tablet, que estàs programant? Estic programant que el robot tingui una ratopinyada i l'endugui cap a l'arbre. Aquesta ratopinyada que se té que colgar allà. Val, i tu que has fet de la programació? Quines instruccions li has donat al robot? Pues que vagi cap endavant, que giri, que pugi la palanca aquella, després la baixi, després giri i se'n vagi cap a Si no, lleva aquest. O posi la ratopinyada. Hi ha vegades que no funciona. Encara no la tenen preparada. Igual que el nostre, mira. Bé, hem de mirar ben cafellat i l'hem d'arreglar, no? Sí? No amb aquest? Aquest va un poc millor. Vale. Encara així... De paso rompe un árbol o dos y se llevó a 3 Però años. el que hem de fer és mirar o una fallada i copiar, perquè aquesta no ve res, però això està quan ha girat, no? Tu què tens, Jordi? La tablet de l'altre? Sí. T'has fixat en el que ha fallat? Sí, m'he fixat que s'ha anat massa endavant, aunque deberia estar millor col·locat perquè deberia estar aquí i estar col·locat ja. Val, doncs ara ho hem d'arreglar. Ara, com hem vist, el robot no ha complit la missió i una de les coses que fomentam és que aprenguin a resoldre els problemes que surten, que aprenguin càlcul també, perquè se n'han adonat que el robot ha anat massa cap endavant, han de programar que facin menys segons per el robot cap endavant, i bé, al final és un pot jugar amb veure en què s'està equivocant el robot i anar reprogramant-lo fins que tot surt bé.